Hola a tothom! Avui us llegiré el 7è dictat. Com sempre, agafeu llapis i paper i començarem. Per participar. Per participar. En aquest joc. Per participar. En aquest joc, coma, en aquest joc cal disponibilitat de temps. Cal disponibilitat de temps i flexibilitat absoluta. Punt i seguit. Cal disponibilitat de temps i flexibilitat absoluta. Punt i seguit. Repeteixo la frase. Per participar en aquest joc, coma, cal disponibilitat de temps i flexibilitat absoluta. Punt i seguit. També cal saber perdre. També cal saber perdre. Cal saber perdre. Perdre. I, sobretot, saber guanyar, coma. I, sobretot, saber guanyar, coma. Per tal que cap dels que hi juguen, per tal que cap dels que, per tal que cap dels que hi juguen se senti malament. Punt i seguit. Se senti malament. Per tal que cap dels que hi juguen se senti malament. Punt i seguit. És probable que les expectatives inicials es frustrin fàcilment i amb més rapidesa del que esperàvem, coma. Del que esperàvem, coma. Repeteixo. És probable que les expectatives inicials es frustrin fàcilment i
amb més rapidesa del que esperàvem, coma. Per tant, cal tenir. Per tant, cal tenir el cor i el cervell. Per tant, cal tenir el cor i el cervell preparats per a possibles eventualitats per a possibles eventualitats no desitjades. Punt i seguit. No desitjades. Possibles eventualitats no desitjades. Punt i seguit. Voler no sempre és poder, coma. Voler no sempre és poder, coma. Voler no sempre és poder, coma. I en aquest joc encara més, punt i seguit. I en aquest joc encara més, punt i seguit. L'important és no abandonar la partida abans d'hora. I gaudir mentre juguem, punt i seguit. I gaudir mentre juguem, punt i seguit. Està prohibit avorrir-se i exclamació final. Està prohibit avorrir-se. Està prohibit avorrir-se, exclamació final. Ara us tornaré a llegir tot el text. Per participar en aquest joc, coma, cal disponibilitat de temps i flexibilitat absoluta. Punt i seguit. També cal saber perdre i, sobretot, saber guanyar, coma. Per tal que
cap dels que hi juguen se senti malament. Punt i seguit. És probable que les expectatives inicials es frustrin fàcilment i amb més rapidesa del que esperàvem. Per tant, cal tenir el cor i el cervell preparats per a possible. El cor i el cervell preparats per a possibles eventualitats no desitjades. Punt i seguit. Voler no sempre és poder, i en aquest joc encara més. Punt i seguit. L'important és no abandonar la partida abans d'hora i gaudir mentre juguem. Punt i seguit. Està prohibit avorrir-se! Exclamació. I fins aquí el dictat 7. Esperem veure com sempre els vostres dictats pels grups de WhatsApp i també pel Facebook. Una abraçada!